Hola, sóc en Quimi Portet i la meva companyia discogràfica m'obliga per contracte a dir-vos Bon Nadal i pròsper any nou. Hola família, som els Catarres i us volem... Desitjar un feliç Nadal i un pròsper any nou i que, re, que mengeu molts torrons i que no us engreixeu ni un quilo. Vale? Bon Nadal! Bon Nadal! Hola, què tal? Sóc en Miquel Abres. Que tingueu molt bones festes i sobretot molta salut per aquest 2016 i molta música. Endavant! Ei, hola, sóc l'Enric Verdaguer i desitjo un molt, molt bon any i ens veiem aviat. Som Increixendo i us desitgem que... Tingueu bona Nadal. Laughing through the snow. Que estem fent un vídeo normal. Over fields we go. Bon Nadal. Ei, bon Nadal! Bon Nadal! Vagi molt bé! Santi, vine! Ja, anem a xar. Carles, Carolina, us desitgeu molt bon Nadal! Sopa i Marieta, vos voldria desitjar que tingueu molt bones festes i una bona entrada d'any. Hola, som Pantaleu i us desitgem feliç any nou. Hola, sóc en Jofre de Glaux. Hola, sóc en Badi. Jo l'Àngel. I l'Àlex, aquí darrere. Res, que molt bon Nadal i feliç any. Bones, som la Carta Esfèrica i us volem desitjar que passeu unes bones festes i un feliç any nou. I, per cert, el millor regal que podeu fer aquest tió és el nostre disc. Bon Nadal i feliç any nou a tots. Esteu atents a aquest 2016 perquè estarà ple de sorpreses. Una abraçada. Hola, sóc l'Helena Gadel. I faig aquest vídeo per desitjar-vos a tots molt bon any. Que sigueu molt feliços, que tingueu molta salut i molt, molt, molt d'amor. Ah, i molta música. Hola, somos Myers y estamos presentando nuestro nuevo trabajo Macondo. Queremos desearos unas felices fiestas y que el año 2016 esté lleno de buenos momentos. Hola, som els Buhos i us volem desitjar a tots unes molt bones festes i també que us ho passeu molt bé per Cap d'Any. Bones festes! Hola, som Crossing. Aquest any 2015 ha sigut un espectacle, gràcies a la rebuda que he fet vosaltres del nostre primer disc Junts Parem el Temps. Ei, però que el 2016 serà encara millor amb totes les sorpreses que us estem preparant. Així que us volem desitjar bones festes i feliç any nou! Què tal? Som els Nyandú de la Torre i us desitgem un bon Nadal i un feliç any nou. Ei! Ens afartarem de neules! Bon Nadal! Hola a tots, som Ixi! Bon dia, què tal? Jo sóc la part blanca i ell és la part negra, per tant... Des d'aquí la Copa us desitgem molt bon Nadal, que és un lloc afí per fer aquesta celebració. I jo, independentment d'on som, us desitjo molt bon Nadal a tothom. Vinga, salut. Hola, som Geriona. I a tots desitgem bon Nadal. Bon Nadal. Hola, sóc Juli de Jules i en nom de Jules us desitgem bones festes i bon Nadal. I molts torrons. Hola, som Nalén i en Quim, des de Rut de Lent, i des de Menorca us volem desitjar unes molt bones festes i un feliç any nou. Som els Lapsus i us volem desitjar molt bones festes a tots vosaltres. Hola, hola, hola. I què tal? Com aneu? Sóc el Jordi Ninus i res, volia desitjar bon any i dir-vos que estic supercontent de formar part d'aquesta gran família i que espero que ens veiem aviat. Molt bé, adeu, guapíssims, un petonet! Hola, sóc Kevin Ross i res, dir-vos que aquest pròxim any 2016 està carregat de cosetes que tinc preparades per a vosaltres, de sorpreses i res, desitjar-vos un bon any 2016 i petons per tothom. Hola, sóc el Joan Masdeu i us desitjo unes molt bones festes de Nadal i un molt feliç 2016. Disfruteu!